Hola, Andica Amanda. Y yo, Alba. Son de Saona. Y he hecho un ejercicio que está feta para... El romans. El romans. El romans son las personas que vivían a Roma. Van a inventar las cifras romanas, van a arribar a Tarragona del siglo III. El romans es vestido en túnica y cuidaba molt el seu aspecte. Alguns models dels seus mobles avui en dia els utilitzem. La seva baixa estava feta de ceràmica i vidre. Els agradava molt la música i els espectacles. Encara les ciutats romanes estaven envoltades d'una muralla. Una de les construccions més importants dels romans van ser els aqueductes. Els aqueductes és una construcció que tres porta l'aigua des del riu fins a les ciutats, com per exemple l'aqueducte de Segovia. Encara es descobreixen restes de la cultura romana a Tarragona. I ara veurem les fotos. Això és una església romana. Això és un resto de columna romana. Això és restos d'una escultura romana. Això és una cova romana. Això són ruïnes romanes. Això és una porta romana. Això són un finestre. Això és romana. Això és un museu que és la... que està la Loba amb els seus fills, que és el Ròmulo i el Rèmul. I és un símbol de l'escultura romana. Això és una paret romànica. I fins aquí la nostra exposició.